què ha passat als sectors del disseny, l'art i l'arquitectura durant el darrer any? Quines han estat les propostes més destacades? I com ha afectat la pandèmia al món del disseny i la creació? Totes aquestes preguntes es poden respondre a l'exposició El millor disseny de l'any, que es pot veure al Disseny Hub Barcelona fins al 29 d'agost. Organitzada pel FAT en col·laboració amb el Museu del Disseny de Barcelona, El millor disseny de l'any és la mostra imprescindible per descobrir els projectes creatius més destacats dels últims mesos. Aquest estiu, vine a conèixer els millors projectes d'arquitectura, interiorisme, disseny gràfic, disseny industrial i creació artística. Tots ells finalistes i guanyadors dels principals premis de les associacions del FAT. L'exposició es divideix en quatre seccions. La primera que hi trobaràs és la dels Premis FAT d'Arquitectura i Interiorisme, els més longeus i reconeguts dins del sector Espanya i Portugal, organitzats per ArchInFAT. Una mostra de 21 projectes finalistes i 38 seleccionats dins les categories d'arquitectura, interiorisme, intervencions efímeres i ciutat i paisatge. A través d'aquesta selecció, el jurat ha detectat les últimes tendències pel que fa a la creació arquitectònica, destacant que els projectes darrerament s'inclinen més cap a la transformació i reformulació del concepte de l'habitar i reflexionen sobre les possibilitats dels materials i els sistemes constructius. Entre tots els treballs presentats, també s'hi han fet un lloc els projectes corresponents als Premis FAT internacionals. Enguany hi ha 4 projectes finalistes ubicats a Mèxic, Taiwan i Paraguai, però conceptualitzats per estudis arquitectònics establerts a la península Ibèrica. La segona secció inclou els treballs finalistes i guanyadors dels Premis ADI de Disseny Industrial i Cultura del Disseny, organitzats per ADIFAT. Aquest any, els visitants podran veure peces de sectors industrials on habitualment no es cuidava el factor estètic, però on el disseny hi té molt a aportar. A la mostra hi podràs veure els projectes dels Premis Delta de Disseny Industrial, dirigits a professionals, agrupats en diferents categories. Mobilitat, equipament exterior, equipament interior, il·luminació, complements i eines, disseny per al cos, dispositius digitals i packaging. Els projectes seleccionats també demostren una important preocupació per la cura del medi ambient. Packagings reciclats, de cartró, peces monomaterials per a reciclar més còmodament o transports elèctrics i sostenibles en són alguns dels exemples. Els estudiants es troben representats a l'exposició a través de les medalles ADI, on es fa evident el retorn a la tradició i la importància dels materials que es fan servir. Per últim, l'exposició també mostra els treballs seleccionats i guanyadors dels Premis ADI Cultura, a projectes que tracten la cultura del disseny contemporani i d'avantguarda. Tot i les dificultats per tirar endavant projectes durant el 2020, els Premis ADG Laus de Disseny Gràfic i Comunicació Visual, organitzats per ADGFAT, demostren que el sector ha resistit l'embat de la crisi del coronavirus amb projectes que mantenen l'excel·lència ben alta. A la secció de disseny gràfic de l'exposició hi trobaràs els millors projectes de disseny gràfic, creació digital, publicitat i audiovisual, així com els de la categoria Aporta a projectes socials. Els premis, d'abast nacional, ens permeten conèixer de primera mà projectes que s'han desenvolupat al País Basc, Andalusia, València, La Rioja, Galícia o Madrid. En la categoria d'editorial, es demostra que Barcelona segueix sent l'epicentre del bon disseny editorial, sector estretament vinculat a la indústria que ja és històrica a la ciutat. Els estudiants també ensenyen els seus millors projectes d'un elevat nivell creatiu, alguns d'aquests dignes de competir amb els professionals. La mostra tanca amb un premi especial, el Laus d'Honor, atorgat enguany a la dissenyadora Toni Miserax. El recorregut per conèixer el millor disseny de l'any acaba descobrint la millor creació artística. Els Premis FAT d'Art reconeixen les obres artístiques que destaquen per l'excel·lència en el seu concepte, el treball tècnic vinculat als oficis artesanals i l'ús innovador dels materials, i estan organitzats per l'AFAT. A través de l'exposició es pot veure una acurada selecció de 40 obres que destaquen per la seva intersecció disciplinària. Una tendència evident al llarg dels últims anys es troba en l'ús del tèxtil com a material creatiu. Els nous materials, amb usos fins ara poc explotats al camp artístic,
es fan un lloc a l'exposició demostrant les infinites possibilitats que poden aportar. La reflexió de la relació humana amb els objectes quotidians o el residu derivat de la pròpia creació artística en plena quarantena fan evident que la realitat influencia el concepte i el treball creatiu. Però en contraposició al confinament, hi ha artistes que posen en primer pla allò que més desitgem: relacionar-nos amb la natura, ja sigui duent-la dins la sala per gaudir de l'horitzó del mar o l'ús de materials d'origen natural. Tot això és només un tastet del que trobaràs a l'exposició El millor disseny de l'any. Vine a descobrir el bo i millor del disseny i la creativitat al Disseny Hub Barcelona fins al 29 d'agost. T'ho perdràs?